Avui dia n'hi ha comptabilitzades una vintena. El govern ha instat la institució eivissenca a presentar una planificació aprovada per extreure les cabres restants. Aquest pla és fins al 15 de febrer. Suposadament, si no es du a terme aquest pla o no es du a terme un altre tema o no s'arriba a un acord amb els badraners en aquest cas, se suposa que la Conselleria de Medi Ambient actuarà. Des d'Eivissa es proposa l'equilibri entre els diferents actors implicats. Es pugui trobar aquest punt on tradició, biodiversitat i, d'alguna manera, els drets dels propis animals trobi aquest punt d'acord. I que realment aquest control es té que fer, jo pensàvem que a través d'aquesta baixada de les cabres d'Espadrà. És a dir, que aquí la tradició és el que realment té que aguantar la biodiversitat i el que hem de fer és trobar aquest punt d'equilibri. La màxima institució insular, però, assegura que no és l'òrgan competent per prendre la decisió final. El Consell mai tindria que haver entrat a jutjar determinades situacions o determinats temes amb els que no hi té competències. El Consell el que tenim que fer realment és parlar amb una part, parlar amb l'altra part. El Consell destaca que botànics de la UIP afirmen que la biodiversitat d'Espadrà es recupera en els darrers anys, gràcies a la reducció de cabres aplicada.